Quan jo vaig acabar la carrera i vaig guanyar la plaça i tal, i hi havia molt poques dones al meu departament, les úniques dones que hi havia, jo crec que eren 4 sobre 25, una cosa així, aquestes dones totes eren del morro, o sigui, eren dones potents, teníem geni. Érem dones que havíem fet física perquè ens agradava i perquè havíem superat, potser, la pressió subliminal inicial de dir: "Bueno, tu no serveixes per això, no ho facis", no? Érem dones fortes que ens vam ficar allà on no ens tocava. I llavors, el que penso que la normalitat s'arribarà on hi hagin de tot tipus, les fortes, les febles, les que no, les més modestes, entens? Que hi hagin dones de tot l'espectre, igual que trobes els homes de tot l'espectre.